El verí del teatre, de Rodolphe Sirera. Personatges: Gabriel de Beaumont, comediant, i el senyor Marquès. Els personatges d'aquesta història són absolutament imaginaris. La data de localització de l'obra accentua aquesta impossibilitat d'identificació. París, 1784. Sala privada de rebre d'un palau rococó. Mobles d'acord amb els gustos i l'estil de l'època. Una part del fòrum fa xamfrà i està ocupada per una mena de gran art practicable, coberta amb cortinatges. La resta del fòrum presenta un gran finestral enreixat, a través dels vidres del qual s'observa l'avanç inexorable del capvespre. A dreta i esquerra, dues portes tancades. Assegut en una butaca, Gabriel de Beaumont espera ser rebut pel senyor Marquès. Un criat, de caminar incert, encén parsimoniosament els canelobres. El senyor Marquès segurament s'haurà oblidat de la meua presència. Li heu recordat, per favor, que espere ser rebut? Des de fa quasi una hora. Per altra banda, no sóc jo particularment qui es troba interessat en aquesta entrevista. El senyor Marquès, ell mateix. Sí, ell mateix. El senyor Marquès m'ha demanat una cita. No ho sabíeu? En l'entreacte de la funció d'ahir va enviar-me un missatge. Desitjaria parlar uns minuts amb el senyor Gabriel de Beaumont, comediant. Però, amic meu, un actor del meu prestigi està sempre ocupat. Havia de llegir avui mateix algunes obres. Ja va bé així. Escolta, m'estic posant nerviós. Sembleu un fantasma. Amb aquest anar i venir sense sentit. Penseu que pot importar-me massa que encengueu 20 o 40 canelobres? Per mi podeu estalviar-vos en el treball. Me'n retire. És evident que això no és més que una broma. Veig clar que el senyor Marquès no ha de rebre'm avui, i jo tinc encara moltes coses a fer. El senyor Marquès us prega que el perdoneu. Serà amb vos d'ací a una breu estona. Déu totpoderós, resulta que sí que tens llengua. Per un moment havia arribat a imaginar que no eres un ésser humà, sinó una estàtua animada de moviment. El senyor Marquès desitja que la vostra estada en la seua casa us produïsca plaer, no que us disguste. No em disgusta, especialment. Aquesta cambra és ben acollidora, però amb el vostre permís. El senyor Marquès m'encarrega que us diga que podeu disposar de tot quant us vinga de gust. No m'apeteix res, moltes gràcies. Particularment, jo gosaria d'aconsellar-vos aquest vi de Xipre. Es tracta d'un licor de gran preu i de sabor exòtic. Està bé, vinga, està bé, però digues-li al teu amo que encara em sentiria més honrat si pogués comptar ben aviat amb la seva presència. Em comprens? Ho trametré al senyor Marquès. Però si et quedes així plantat, no sé com vas a fer-li arribar les meues paraules. Per favor, vinga, fes el que t'he dit. El senyor Marquès no necessita del meu concurs per saber tot el que passa a l'interior d'aquest palau. M'acceptareu potser una altra copa d'aquest vi, senyor? És un vi massa dolç per als meus gustos. Tanmateix, el senyor Marquès n'és ben afeccionat. Vinga, va, molt bé. Però si penseu que aquesta mena de deferències podreu apaivagar el meu desgrat, ja n'he begut.
I ara què? Quina cosa més voleu tots vosaltres de mi? Per què no vas a complir amb els teus deures? Senyor, no m'has llevat els ulls del damunt des que has entrat a aquesta cambra. T'envia el senyor marquès per espiar-me? Oh, no, senyor. Únicament és que sembleu més alt a l'escenari. Oh, no, senyor. No, senyor. Únicament és que això és ben senzill. En l'escenari l'espectador no té més punts de referència que els que nosaltres volem subministrar-li. I la vostra veu resulta més vibrant, amb més cos. No és això. És cosa lògica. Així, parlant amb tu, no m'he de preocupar per col·locar-la. No hi ha problemes de distància o de sonoritat. Voleu dir que quan actueu no us produïu sobre l'escenari exactament el mateix que en la vida real? És clar que no, això seria impossible. Si així fera ningú no em sentiria correctament o bé no arribaria a transmetre als altres els sentiments del personatge. Perdoneu la meua insistència, però tot el que guarda relació amb el teatre és un tema que m'apassiona. Heu dit els sentiments dels personatges. Voleu dir això exactament? O potser us referiu als vostres propis sentiments que en l'actuació? No, són els sentiments del personatge, és de veres, però en certa manera també són els meus. Vull dir que quan actua arriba un punt en què no pot distingir on comença i acaba la ficció. Cal sentir, doncs, sincerament, allò que s'expressa damunt l'escenari. Tu ho has dit, s'expressa allò que sent. Però, pel contrari, vos mateix heu afirmat abans que heu de recórrer a determinada manera de parlar, la correcta col·locació de la veu. Això és convencional. I, per altra banda, com participar-se íntegrament dels sentiments dels personatges de Racine, posem per cas quan Racine, com tots els clàssics, s'expressa per mitjà del vers, una forma que, segons jo arribe a entendre, no és natural i amb un vocabulari que, per altra banda, tampoc no és un vocabulari d'ús correcte. M'has eixit filòsof tu, com el senyor Diderot. No, amic meu, aquestes disquisicions no s'adiuen massa bé amb la teua categoria social. Perdoneu la meva gosadia, senyor, però les categories socials són també una convenció, com moltes d'altres coses. No, això no és de veres. El teu marquès, per exemple, exerceix el poder. Concedeix un poder efectiu o real. Aquest poder, i tu has de saber-ho sens dubte, millor que jo mateix, no és una convenció social precisament. Sí, però es pot accedir de la misèria al poder o del poder a la misèria. Els estatus socials poden ser invertits. Decididament tu seràs un d'aquells que estaven subscrits d'amagat a l'enciclopèdia. Mai no havia sentit un criat expressar-se amb un vocabulari semblant. No sé per què us estranyeu, senyor. Vos mateix heu adquirit un lloc en la societat sense ser noble. I l'heu adquirit a partir tan sols del vostre propi i exclusiu esforç, i això és ben admirable. Un lloc en la societat. Senyor, aquest vi tan dolç no m'ha degut caure massa bé. No havia d'haver-lo pres. Sempre passa el mateix. El meu lloc en la societat, dius? El meu lloc en la societat es manté tot temps en precari. Depèn del meu art, i l'art depèn també dels gustos d'una època. I de tota manera la meva nissaga i la meva professió se m'imposen sempre com un mur de contenció, com una guàrdia vigilant que em diu: ets rebut pels reis i seus a les taules de la noblesa, però mai no podràs posar-te al seu nivell. Sempre seràs un còmic. Un còmic. La professió més menyspreada i envetjada alhora. Tothom sent la necessitat de representar alguna volta. En la vida real, vull dir, fora dels escenaris. Jo mateix. No m'estranya. El treball dels criats els aboca inexorablement a la mentida. Ser criat significa també actuar, representar un paper. No és això el que jo volia dir ara, no. Realment es tracta d'una cosa més senzilla.
Jo he actuat per a vos. He fet un personatge. I vos, amb la vostra experiència, no heu estat capaç de descobrir-me. La meva actuació, doncs, és ben reeixida. I ho és, sobretot, perquè m'he presentat davant els vostres ulls amb la més completa i absoluta naturalitat. Què vols dir ara? No et comprenc. Senzillament això, jo no sóc el criat del senyor Marquès. Sóc el senyor Marquès, jo mateix, en persona. Vinga, no sigues ridícul. Això és impossible. I per què no? Quantes vegades heu vist vos el senyor Marquès? És a dir, a mi, en la vostra vida? 3, 4, 5 com a màxim. Sempre de lluny, amb la seva perruca i els seus vestits de gala. No, mireu, és molt fàcil. Una discreta penombra, un pentinat distint, una gasaca corrent i, sobretot, la manera de parlar i els gestos d'un criat, i amb això és suficient. I jo, innocent de mi, pensava que no podria mantenir la ficció ni un moment davant de vos, tot un professional. Però és de veres que no us n'heu adonat? La meva conversa, les coses que he dit, no la manera de dir-les, em compreneu? La profunditat dels meus raonaments, la temàtica, tot això havia d'haver atret la vostra atenció, tot això em delatava. No, us heu deixat convèncer només que per la forma externa. Anava vestit de criat, doncs havia de ser un criat. Però el vestit és sempre una disfressa. Amb disfressa o sense ella no podràs enganyar-me. Si és això el que et pensaves, conec de la teua classe. Cridaré el teu amo i tindrem tots tres una explicació. Amic meu, no us hauria de caldre cap prova. Parleu millor confiant en la meva paraula. Calla! Heu vist? Ningú no ve a respondre-us. Dubteu encara del que us dic? Em negue a acceptar-ho. Si no m'escolten, aniré jo mateix a buscar-los. Això és un armari guarda-roba. I l'altra porta, la que dona al vestíbul, està tancada amb clau. Tancada? Des de fora. Aquestes són les ordres que he donat al meu majordom. Tancada des de fora? Però has perdut el juí. Vinga, dona'm la clau. Dona'm la clau o te la llevaré a la força. M'has sentit? Sí. Però ja no esteu tan segur com fa un minut. Comenceu a dubtar. La clau! Gabriel de Beaumont. Sí. Si jo sóc qui us he dit que jo sóc, i vos goseu d'alçar la vostra mà contra la meva persona amenaçant-me. Jo no us amenace. Em reteniu ací contra la meva voluntat. Dissortadament no hi ha cap testimoni que ho demostre. Però no. No vull tractar d'imposar-vos res. Únicament us demane que m'escolteu. Encara no n'esteu convençut. No m'accepteu com a marquès perquè no vaig vestit de marquès. Doncs bé, m'apresse a satisfer-vos. Què em dieu ara? Jo... no sé. Em trobe confús. Seieu, per favor, amic Gabriel. Volia parlar amb vos perquè us he de fer una proposta, referent a la vostra professió. D'ací aquest joc innocent de les disfresses. Em perdonareu, així ho espere, però necessitava provar-vos. Senyor marquès, hauré d'anomenar-vos així d'ara en avant. Excuseu-me a mi també, però encara dubte. Esto, vull dir, sou vos el senyor marquès realment o es tracta potser d'una nova broma? Però no, sóc un estúpid. Les proves que m'heu aportat semblen definitòries, sí.
Sou el marquès, en efecte, i jo havia d'haver-ho endevinat des d'un principi. Verdaderament m'heu impressionat. I ara tem no haver-me comportat amb vos com calia des d'un principi, però comprengueu-me. Jo mai no podia sospitar que, és a dir, si d'alguna manera us he faltat. Oh, no. Cadascú actua amb els altres d'acord amb el que ell creu que són els altres i d'acord amb el lloc que ell mateix es pensa ocupar o ocupa realment dins la societat. Us n'adoneu? Ara que sabeu que jo sóc el marquès, heu abandonat aquest to d'importància, aquest to de domini i de seguretat amb què us adreçàveu al criat. Ara ja no em parleu de tu, sinó de vos. Ara mateix, pot ser, sense saber-ho, comenceu a actuar vos també. Senyor, voleu dir que... Com podeu dubtar de la meua sinceritat? Si no dubte, amic meu. Simplement remarque un fet del que vos mateix segurament no arribeu a tenir ni consciència. En la vida real, com tractava d'explicar-vos abans, actuem, tots nosaltres, tot hora. Aquesta actuació quotidiana és, per altra banda, absolutament necessària per a la supervivència de l'estatus social. Fins i tot per a la nostra pròpia supervivència com a individus. Si prenguéssim seriosament les teories del senyor Rousseau, aquest món seria una mena d'infern. El bon salvatge. No, l'home en estat natural no és precisament bo. Es manifesta de manera autèntica, això sí, però aquesta autenticitat, aquesta sinceritat, amic Gabriel, ens mostraria com realment som, i som pitjors que les feres més terribles de la selva, us ho dic jo, que en sé. Tanmateix, senyor marquès, en aquest segle nostre tan il·lustrat, entre els nostres civilitzats contemporanis s'han donat casos de crueltat suma, de persones que, lliurades a llurs instints més primaris... És clar que sí, però jo, quan parlava de l'infern en la terra, ho feia no amb to de rebuig moral ni de condemnació pietosa. Constatava objectivament un fet pel qual, per altra banda, sento una certa admiració, diguem-ne, estètica. Llavors no us comprenc, senyor marquès. Com pot tenir la transgressió bellesa? Oh, però... No ho penseu, vos també? Això m'estranya. Realment, quan interpreteu personatges depravats o assassins, no sentiu al fons de la vostra ànima una certa enveja. Vull dir, durant un temps abandoneu la pell de les convencions socials, de les formes establertes, deixeu de ser com cal. Però és ficció. Oh, sí, ficció. És clar, m'oblidava d'això. Us he cridat perquè vull que representeu una obra meua. Una obra? Escriviu vos, senyor marquès? N'he fet una experiència. Gabriel, estic molt interessat que vos l'estreneu. Jo me'n faré càrrec de totes les despeses. Rebreu una bona quantitat si l'accepteu. És la meua professió. Me la deixeu llegir? Sí, però he d'advertir-vos abans que la meua obra no s'assembla massa a l'estil de les que vos representeu. No puc assegurar-vos un gran èxit. No us comprenc. L'autor, quan escriu una obra, sempre espera reeixir-hi. A mi no em preocupen massa les opinions mundanes. No, amic Gabriel. La meva obra és una obra d'investigació. En ella vull comprovar i demostrar també les meves teories. El senyor Diderot parla de manera absoluta que el millor actor és aquell que més allunyat roman del seu personatge. El teatre és ficció i, com a tal ficció, la forma més adient de crear-la en l'espectador és, justament, fingir-la d'una manera cerebral. Vos, pel vostre compte, us contradieu en aquest punt. M'heu dit que l'emoció us domina quan representeu, que la vostra personalitat es confon amb la del personatge, però reconeixeu alhora que aquesta identificació no és completa en tant que hi empreu determinades tècniques, col·locació de la veu, moviments, etc.
Jo, pel meu costat, vull defensar les posicions extremes. Les millors actuacions són aquelles a les quals l'actor, el personatge, el viu intensament, perd fins i tot la consciència de la seva pròpia individualitat. El teatre no ha de ser ficció, ni art, ni tècnica. El teatre ha de ser sentiment, emoció, i per damunt de totes les coses, el plaer de transgredir les normes establertes. A l'escenari hem d'arrossegar les nostres misèries, les nostres angoixes, els nostres desigs inconfessables, les nostres pors, Gabriel, la nostra veritat. Allò que no gosem de reconèixer ni d'acceptar en la nostra existència quotidiana. Això és el que a mi m'interessa. I vull homes com vos, amic meu, homes valents i imaginaris, imaginatius, que estiguen disposats a dur-ho a terme. No m'escolteu? Senyor, us heu endormit, Gabriel, no m'escoltàveu. Senyor Marquès, jo no sé com ha pogut passar-me. Des que fa una estona una mena d'estranya lassitud s'apodera del meu cap, però no sé, no és res. Ja em trobo millors. Simplement les conseqüències d'un treball excessiu, un moment de cansament i res més. Us trobeu cansat? Llavors haurem d'apressar-nos, amic meu. No es queda massa temps. No begueu de què es vi ara. Augmentarà la vostra turpitud i us necessite lúcid. De tota manera, no us preocupeu. El vostre cansament és passatger. Aviat us sentireu millor. Em cal que us sentiu millor. Hem de fer una prova. Una prova? Voleu dir que no confieu en la meva capacitat? En la meva experiència? Us heu pensat, pot ser, que sóc un principiant? Oh, no, per favor, no m'interpreteu equivocadament. No és a vos que jo vull provar, sinó la meva obra. No us comprenc. Us he dit abans que aquesta obra no era de cap manera una obra semblant a les que satisfan els gustos decadents de la nostra època. Jo me l'he llegida, sovint, en la solitud de la meva cambra. Me l'he llegida en alta veu, fins i tot, però això no és suficient. Em cal sentir-la des de fora, sorgint dels vostres llavis, encarnant-se en la vostra persona. Mireu, us he preparat l'escenari adient. Però jo no puc. Jo no puc interpretar per a vos així, sense conèixer l'obra, sense assajar-la. Hauria de llegir-me-la abans, hauria de tractar de comprendre l'acció i els personatges. Expliqueu-me com a mínim de què tracta el tema, la situació, l'argument, alguna cosa. Penseu realment que això té tanta importància? Està bé, és una adaptació lliure de la vida de Sòcrates, segons l'apologia de Xenofont. Però no sé com dir-vos-ho, la història en si mateixa no m'interessa massa. Podria haver escrit l'obra sobre un altre personatge o una altra situació, si així se m'hagués acudit. Però Sòcrates? Sòcrates és un pretext, amic Gabriel. Verdaderament no es tracta de la seva vida, sinó de la seva mort, el procés de la seva mort. Això és el que hi he volgut considerar. La seva mort? Llavors, la psicologia, els fets històrics que tots nosaltres coneixem, vos ho heu dit, que tots nosaltres coneixem. Doncs si els coneixem, és molt millor deixar-los de costat. Per altra banda, la psicologia, això, són entelèquies filosòfiques. No, l'única cosa que no sabem de Sòcrates ni de molts altres personatges és justament la seva mort. No pas el fet que van morir, és clar, ni tampoc la manera i no la causa, enteneu? La manera en què van morir és la seva mort, el procés de la seva mort, torne a repetir-ho, morir amb ells, no veure'ls com es moren, sinó sentir amb ells la seva mort, la nostra pròpia mort. Sentir un altre cop
Sí, sentir, Gabriel, sentir sense retòriques, participar d'alguna forma en les seues angoixes, constatar en la nostra car, percebre en la intel·ligència a cada pas, a cada nova etapa, l'avanç inexorable de l'ensorrament. Acompanyar el condemnat fins al patíbul, no és això? Però no únicament això, si poguérem, per alguna espècie d'encantament mimètic, penetrar en la seva interioritat i viure-la sense deixar de ser ensems nosaltres mateixos, llavors, quin plaer més sublim, quin plaer del coneixement, i com aquest plaer es comunicaria i s'entendria per tots els racons i les fibres més allunyades del nostre pobre cos. Quin plaer, amic Gabriel, en una època de racionalisme i d'ensopiment com és la nostra. Però ja heu vist, no deixe de parlar, les paraules em perdran. Gaudics que abans d'hora d'unes emocions que pel moment no he arribat ni tan sols a provocar en vos. Encara no m'heu dit si accepteu el meu joc. No us arriba a entendre, senyor. Però si això us ha de fer feliç, estic disposat a representar per a vos el fragment de la vostra obra que m'encomaneu. Digueu-me, doncs, el que voleu que faça. Us advertix, tanmateix, que sense cap mena de preparació no em serà possible aconseguir el primer cop un resultat massa reeixit, però que vos insistiu. Sí, insistisc, Gabriel, insistisc! Sí, insistisc. Espereu. Sí, així està tot molt bé. M'interessa particularment aquesta escena. La mort. Exactament. Però els altres personatges en poden prescindir. D'acord? No us mogueu del seient. Ja no teniu forces. Assegut tota hora? Sí. Això m'impedirà de compondre algunes actituds, diguem-ne, tràgiques. Oblideu-vos-en. Es suposa que esteu agonitzant. Ja, però per què no comenceu? Em preguntava. No és ara el moment, no. Quina cosa? Si us obsessiona tant la realitat, no us fa estrany que jo no vaig vestit a la manera grega? No, és que és necessari que... No, ara no. Ja us ho explicaré després. En aquests moments no ho entendríeu o no voldríeu creure-ho. Bé, llavors, amb aquest vestuari... Sí, és absolutament indispensable fer-ho així. Bé, vos sou qui dirigiu la representació? Sí, amic Gabriel, jo sóc, efectivament, el qui la dirigeix. D'acord? Em concediu almenys uns segons per entrar en situació, esperaré els que calga. Gràcies. Digueu-me, amics, digueu-me vosaltres que m'acompanyeu en aquesta hora terrible. Quina cosa s'espera de mi? Quina actitud em demana la història que adopte en la meua mort? Una actitud heroica i un rostre ple de serenitat. Una imatge exemplar. Però la història ho ignora tot sobre la mort, sobre les morts dels individus. La història rebutja els casos aïllats, generalitza, no vol saber de símptomes de processos vitals. Interessen només que les resultes i jo, que sóc jo, dins aquest mecanisme. Únicament un mite i els mites no poden cridar. Però els qui moren són els homes. Els homes moren entre dolors, entre convulsions, entre crits. Moren de manera miserable. Embruten els llençols amb vòmits de sang i amb excrements i tenen por sobre tot això. Tenen por. Una por espantosa, no una por religiosa el que hi ha darrere, no, és la por innominada, la por concreta a la concreta mort de cadascú, perquè la mort és la consagració, és la gran cerimònia de la por, ho compreneu? No. Com? He dit senzillament que no ho comprenc. Almenys que no ho comprenc de la manera que ho feu vos. Això vol dir que la meva actuació no us agrada. El que vull dir és que la vostra manera d'interpretar no arriba a transmetre allò que succeeix al personatge. Com puc comprendre, quan no puc sentir? La vostra opinió sobre la meva capacitat artística, senyor Marquès, em sembla ben particular.
i es contradiu en la pràctica amb la de la immensa majoria del públic de París. I quan parle de públic, és obvi que em refereix també a persones enteses. Tan enteses i tan cultes com vos. Gabriel, per favor, escolteu-me. Llavors és que m'heu cridat a la vostra casa i m'heu fet representar aquesta pantomima absurda per deixar-me en ridícul. Em perdonareu, doncs, però em nega a participar per més temps al vostre joc. No m'agrada que se m'insulte i dubtar del meu art equival per a mi el que per a vos significaria dubtar de la vostra noblesa. No em voleu entendre. La meva obra no és pas una obra com les altres. D'això ja me n'he donat. Però no veig quina relació pot haver-hi entre una cosa i l'altra. Una relació ben palesa, un estil diferent en l'obra obliga, una manera nova d'interpretar. És clar, no us basta amb el fet d'entrar a bot de sagne en el camp de la poesia dramàtica, us cal també donar-me lliçons sobre el meu ofici. El que jo vull dir senzillament és que vos no podeu representar de manera correcta allò que no heu experimentat mai, que no heu experimentat d'una manera directa i personal, perquè vos no us heu estat morint de veres. Si m'haguera estat morint, m'hauria mort i aleshores no podria fer teatre. Fatxa, acabareu per fer-me dit bestieses. Si això fos així, cada vegada que un actor representa la mort del personatge. Però per favor, m'ho pres per un estúpid. Els morts de cada nit sobre l'escenari ressusciten en acabar-s'hi la funció. Les obres de teatre es repeteixen d'aquesta forma un cop i un altre. Però mai no són idèntiques d'una representació a l'altra, sempre hi ha petites diferències. Vos ho heu dit, petites diferències i res més. Però és que jo vull fer de la meva obra un exemplar únic. Són exemplars únics els meus quadres, els meus mobles, els meus vestits. I els meus llibres també, edicions úniques fetes pel meu encàrrec dels textos que m'agraden. Però això amb el teatre no és possible. Amb el text de l'obra pot ser sí, però amb la representació també, Gabriel, és justament la representació allò que m'interessa. I on aneu a conservar-la, doncs? Una representació teatral no es pot enmarcar com un quadre ni col·locar en un prestatge. Vull conservar-la ací, en la memòria. Si es tracta d'un caprici... No es tracta d'un caprici, sinó d'una necessitat. Doncs bé, ho sento. Sembla que jo no sóc la persona adequada per satisfer-vos-la. Haureu de buscar un altre actor que puga assolir el nivell de realisme que vos li exigiu, encara que, si m'és permès de dir-ho, dubte molt que em trobeu cap. Tots provenim, a fi de comptes, de la mateixa escola. Però jo no necessito una altra persona, sinó a vos. Però si m'heu dit que... No m'heu deixat acabar, i quasi ens hem oblidat tots dos del pas del temps. El pas del temps. Això pot esdevenir molt perillós. Perillós per quin motiu? No us comprenc. Com aneu a comprendre'm? Cada cop que jo he intentat entrar en matèria, vos heu desviat la direcció dels meus pensaments amb les vostres disquisicions acadèmiques i, amic meu, hores d'ara completament supèrflues. Què teniu? No us trobeu bé? Pot ser? Estic marejat. Tinc vertigen. És estrany, és com si les meues cames es negassen a sostenir-me. Amb el vostre permís seuré. Em cal seure una estona. Em perdonareu, però és que em resulta molt difícil concentrar-me. M'haureu de perdonar si no puc seguir els vostres raonaments. Sincerament, no me'n recorde. No sé de quina cosa esteu parlant-me. Ho he oblidat. I de veres jo ara fins i tot és que desconec els motius d'aquest esgostament insospitat. Els motius... Els motius són ben senzills, Gabriel. Els motius són aquell vi de Xipre i el rellotge. El vi? Hauré d'explicar-vos-ho tot, amb pèls i senyals, com si fóssiu un estudiant de primer curs. He volgut provar-vos, Gabriel. He fet amb vos una experiència. Una experiència artística. És això el que voleu dir? Oh, no, és clar que no. Una experiència de fisiologia aplicada a la tècnica de l'actor. Fisiologia? El vi? És això? No. Déu meu, no. Com he pogut ser capaç de fer-ho? Perquè necessites saber. Saber? No hi ha res que saber més que això. Vos sou un assassí. No,
sóc un assassí, sóc un científic. L'estètica és una ficció i jo no puc suportar allò que no és de veres. L'únic que m'interessa és l'estudi del comportament humà. Els éssers humans són coses reals, coses vives, i aquest estudi produeix en mi major plaer que totes les vostres obres de teatre i les vostres simfonies. Esteu boig, sou un monstre. Veieu, el vostre comportament respecte a mi canvia. Ara sí que teniu por, i aquesta por és autèntica. Sabeu que aneu a morir. Que us queden uns minuts tan sols de vida. Oh, quina ocasió tan excepcional per dur a terme el meu experiment. Aneu a morir de la mateixa manera que el meu personatge. La ficció es retira vençuda per la realitat. Ja no hi ha dues visions del món ni de les coses. Una visió tan sols, una visió única, la veritat. La veritat per damunt de tots els sentiments i de totes les convencions socials. La veritat, Gabriel! Això val el mateix que una vida. Jo he de morir. Abans us mataré a vos també. Consumiré en aquest acte les meues darreres fostes. Em venjaré de vos. Espereu, Gabriel. Atureu-vos. Us propose un pacte. No queda temps per això. Sí que en queda. 8 minuts exactament. Què dieu? La droga està apoderant-se a poc del vostre cos, dels vostres moviments, però encara mantindreu una breu estona al vostre cervell lúcid. Voleu salvar la vostra vida, no és això? Doncs bé, assolir-ho dependrà únicament del vostre enginy. Veieu aquesta ampolla? Això és l'antídot. Doneu-me-la, si me la negueu us mataré. Si us arrisqueu a baixar de l'escenari, llançaré l'ampolla a terra. Oh, no, jo no vull morir. Us heu enganyat abans, jo no vull morir. Deixeu de plorar i escolteu-me. Acceptareu les meues condicions? Doncs bé, tornareu a representar per a mi. Representar? No, jo no podria. Haureu de poder, encara que així fora. La meva actuació serà molt dolenta. Ha de ser la vostra millor actuació, Gabriel. Si a mi no m'agrada, m'escolteu? Si a mi no m'agrada, no us donaré l'antídot. Ho jureu. Vull dir, em jureu que has d'arribar a comprometre en això la meua paraula. Us queden 6 minuts, Gabriel. Una actuació de 6 minuts a canvi de la vostra vida. I si la salveu, us asseguro que us pagaré per ella molt més de tot el que heu guanyat al llarg de la vostra carrera. Però ara, apresseu-vos. Feu un esforç per concentrar-vos i disposeu-vos de seguida a començar. Quan tota aquesta sorra haja passat al recipient inferior del rellotge, acabarà la representació i vos sabreu si heu superat satisfactòriament la prova. Estic llest. Digueu-me, amics. Digueu-me vosaltres que m'acompanyeu en aquesta hora terrible. Quina cosa s'espera de mi? Quina actitud em demana la història que adopte la meva mort? Una actitud heroica i un rostre ple de serenitat? Una imatge exemplar. Però la història ho ignora tot sobre la mort dels individus. La història rebutja els casos aïllats. Generalitza. No vol saber de símptomes, de processos vitals. M'interessen només que les resultes i jo. Què sóc jo dins aquest mecanisme? Únicament un mite. I els mites no poden cridar. Però els qui moren són els homes. I els homes moren entre dolors. Entre convulsions, entre crits, moren de manera miserable. Embruten els llençols amb vòmits de sang i amb excrements i tenen por sobre tot això. Por. Una por espantosa. Una por religiosa al que hi ha darrere, no, és la por innominada, la por concreta, la concreta mort de cadascú, perquè la mort és la consagració. La gran cerimònia de la por, ho compreneu?
No cal que continueu. Encara no ha passat tota la sorra, però ja és suficient. No ploreu. Això és indigne d'un home com vos. No puc evitar-ho. Plore d'alegria. Llavors em descobrisc davant el vostre valor. Sí, sou valent, Gabriel. Sou més valent del que m'imaginava. Perquè heu jugat contra mi. Perquè us heu arriscat a jugar contra mi, Gabriel. I heu perdut la partida. I heu acabat per acceptar amb alegria la derrota. Perdut? Vos m'heu dit que vos hi heu compromès la vostra paraula. I la mantinc. Jo no he dit que la vostra actuació m'hagi agradat. Però vos acabeu de donar-me l'antídot. Jo no us he donat a veure cap antídot, Gabriel. Tot el contrari, us acabe d'enverinar. Però el vi... Jo mai no us he dit que aquell vi, el primer que heu begut en arribar a aquesta casa, estigués emmedzinat. No, recordeu-ho bé. Això ho heu suposat vos a la vista de determinats símptomes. Es tractava només d'una droga lleugera, una droga inofensiva que produeix cansament i dificulta les reaccions corporals. Em calia protegir-me d'una possible actuació violenta per part vostra. Si haguéreu pres l'antídot, tots aquests símptomes que us heu descrit haurien desaparegut en uns minuts tan sols. Això és fisiologia, Gabriel. Sou vos mateix només que vos, la vostra imaginació en una paraula, la que ha creat tota aquesta ficció visceral de l'agonia. L'únic verí vertader, l'únic verí mortífer contra el qual us ho jure no existeix cap antídot conegut, és el que acabeu de prendre fa un moment. Veieu? En això tampoc no us he enganyat. Us he dit abans que us quedaven uns pocs minuts de vida i això també era cert. La diferència resideix en el fet que vos pensàveu que ja havíeu ingerit el verí i eren aquells minuts els que faltaven perquè aquest fera efecte. Jo, pel contrari, tractava d'explicar-vos que el que es decidia al cap d'aquell temps, al termini de la prova, era senzillament la vostra vida o la mort. Des del moment en què heu pres el verí esteu mort, Gabriel. El vostre temps s'ha acabat i ara ja no podeu decidir sobre la vostra existència ni sobre els vostres actes. La mort us esclavitza, us ha tancat en la seva presó i s'ha curat d'assegurar-ne bé les portes. Reixa, per quin motiu? Perquè d'ara en avant el curs de la vostra agonia esdevé perillós. I jo desitge poder contemplar-lo tranquil·lament sense haver de preocupar-me per la meua seguretat. Contemplar la mort d'un ser humà. Això no és possible. Vos no heu pogut fer una cosa així. M'enganyeu una altra volta. És un xoc, una nova mentida. Voleu emporuguir-me, això és. Us complau fer-me patir, no és cert. Digueu-me, per favor, digueu-me que no és veritat, digueu-me que somie. No, Gabriel, no somieu. I sortadament per a vos, i afortunadament per a mi. Us he dit que volia aconseguir de vos una representació única, però potser no he emprat correctament les paraules. No és una representació el que aneu a oferir-me, és una realitat. Ho compreneu? L'única manera de mostrar satisfactòriament la pròpia mort, vos ho heu dit abans en to de broma, és justament aquesta, quan moriu de veres. Jo abans representava la por, en tenia molta jo, em pensava en morir. Oh, sí, abans teníeu por, és cert, teníeu molta por, però amb això no m'era suficient. Encara us quedava a vos una esperança. Jugàveu contra mi, volíeu guanyar, i per això, perquè jugàveu, no us consideràveu encara perdut de manera irremissible, no us trobàveu absolutament perdut com ara esteu. Gabriel, el vostre instint d'actor s'ha mantingut fins al final, fins al darrer moment heu continuat fingint un personatge. I això,
pobre Gabriel. Novament us heu endormit? Us heu endormit perquè no teniu altra fugida, perquè no voleu veure com la vostra vida s'us escapa d'entre les mans inexorablement, cada minut que passa, cada alenada, cada batec del cor, cada silenci. Però no importa. D'ací a uns moments tornareu a recuperar el coneixement. Els efectes de la primera droga desapareixeran i us trobareu un altre cop tot ple de lucidesa i d'energia. I el verí vertader a poc començarà a actuar sobre el vostre organisme, molt lentament, durant algunes hores i de manera dolorosa. Però no anticipem els esdeveniments, amic Gabriel. Respectem les formes i les convencions del nostre art. Anem-hi, doncs, a seure. I ara, Gabriel, permeteu-me que deixi de parlar. Acaba d'alçar-se el teló. Sona una música molt dolça de violons invisibles. L'escenari llueix amb la llum de centenars de canelobres i l'actor principal, vestit de cerimònia, es prepara per fer-hi una entrada dramàtica. Oh, quin moment més sublim aquesta espera! Quina ansietat tan gran pot concentrar-se en aquests pocs segons que precedeixen el primer Parlament! Però, callem. Els espectadors hem de romandre quiets en els seients. Respectem tots els ritus. Callem. Hem de guardar silenci. Aquesta nit és una nit d'estrena i la funció va a començar ara mateix.